Durant aquests dies, diversos patxes dels Reis Mags de l'Orient, acompanyats per la fada Irana de Vallirana, han visitat les llars d'infants i les escoles del municipi per explicar als nens i nenes el conte d'en Martí, un nen que va decidir fer uns fanalets de color per il·luminar casa seva i així assegurar-se que els Reis Mags no passessin de llarg durant la nit màgica del 5 de gener. Tots els nens i nenes fins a segon de primària han quedat bocabadats amb aquesta visita tan especial, amb el compromís d'escriure les seves cartes perquè gran part dels seus desitjos es puguin fer realitat.